Bon dia, benvinguts a ukelele.cat. Avui aprendrem a tocar una cançó del grup de Sousa que es diu Metres per segon. És del seu últim disc, Salsa Agradolça, i és una cançó que a mi particularment m'agrada molt, i a més és quasi una cançó pop perfecta, no? Perquè no hi ha problemes, és una cançó tranquil·la que va passant i a mi em dóna molt bon rotllo i m'agrada tocar-la i cantar-la, i aleshores la vull compartir amb tots vosaltres. Quin problema hi ha? Bon, problema. Quina motivació hi ha. Que hi ha molts acords, és a dir, els acords van fent, i llavors s'ha d'anar a la memòria d'estar en forma. Aleshores, anem a repassar els acords que s'utilitzen, que en realitat són molt pocs, que són aquests 6, el do, que és molt fàcil, el traste 3 de la primera corda, el re, que el re és com 2, 2, o sigui, la 4, la 3 i la 2, les cordes 3, 4, 3 i 2, el traste 2, el mi menor, que és com una escaleta, no? Que és 0, 0 a la 4, el traste 4 de la 3, 3 de la 2 i 2 de la 1, el sol, que és el triangle, que ja l'hem parlat moltes vegades, traste 2 de la primera corda, traste 3 de la segona i traste 2 de la tercera. I llavors, el mi menor a vegades pot ser una mica raro de fer, pot ser complicat. Un truco barato per fer el mi menor sense fer-lo és aixecar el traste 3 del sol. I sona així el sol. I té un punt de mi menor sèptima i llavors pot colar. Vale? El la menor, que és molt fàcil, que és amb només el traste 2 de la quarta, i el si sèptima. El si sèptima és un acord curiós perquè s'alleta el traste 2, així saco, però amb el dit cor, el dit del mig, el traste 3 de la tercera corda. Sona així, vale? Perquè us acostumeu. Vale? Només surten aquests acords. Ara, el problema és que ja les combinacions que apareixen són una mica enrevessades a vegades, però bueno, anem per passos i ho trobarem segur. Vale? Són aquests. Aleshores, anem a l'estrofa. Fixeu-vos que l'estrofa fa sol, mi dues vegades, llavors després fa com una espècie de procés cadencial, per dir-ho d'alguna manera, que és do, re, la, re. I aleshores anem com per blocs i fixeu-vos que en el fons té un sentit. Us poso, ja ho heu vist en els altres vídeos, però us poso amb la notació llatina a dalt i la notació en anglès a baix, per quina us vagi millor, vale? Aleshores, sí. Tornen els turistes al seu niu, com turistes en s'estiu. Vale? És sol, sol, mi, molt fàcil. I avui, do, sobre, tornen ses de xaies de Xangai, re, la menor, tornen llares ara o mai. Aquí, això es repeteix, no? És sol, mi, tornen els turistes en s'estiu, com turistes en s'estiu, i avui tornen ses de xaies de Xangai, tornen llares ara o mai. Vale? Això és fantàstic, fàcil. Sol, mi, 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 sol, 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 mi, i do, re, la, re. Vale? Això és fàcil. Què passa? Que el re aquest al final, a vegades, ells quan, a vegades no, sempre amb la guitarra li fiquen aquesta nota extra. Aleshores nosaltres el que podem fer és fer-lo amb una celleta al traste 2 a saco, ja ho veieu, S'has fet tot 2, 2, 2, 2, 2, llavors queda més guai. Tornen ses de xaies de Xangai, la menor, tornen llares, re especial, ara o mai. És com un re 6. Ara o mai. Tornen uns ocells a fer seu niu, com turistes en s'estiu, i riu el do, com s'obre, Riu que té un futur per no plorar, re normal, la menor, riu avui plorarà, el re especial és molt bonic, la demà, un do que és misteriós i ens dona pas a fer alguna cosa, que és la tornada,
Clar, a la tornada fa com un or que fa pam, pam, pam... Com es fa això? És molt fàcil. Agafem el do i baixem un semitó de nota que estem apretant. Per tant, fem 3, 2, i aquí enganxem la menor. Pam, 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 i gira tant el món. Vale? La tornada és fotuda perquè té 2 voltes diferents i llavors té la seva conya, no? Però bàsicament és la, re, mi, do, la, re, mi, do, la, re, do... Fixeu-vos que el la, re, do és molt habitual, és un 2, 5, 1, com si fos jazz, no? De fet, crec que el seu canal d'Instagram es diu de Sousa Jazz, o sigui que... deu ser que... Vale? La menor, re, mi, do... Ara la menor re, però en comptes de fer mi, do, fan do, do. La, re, do, do. I gira tant el món. Jo que m'amareig si faig voltes la, i 3% re, avui do especial. Per fer el tornar a començar. Do, si, la, gira tant el món. Vale, et fa veure que torna a començar, però en comptes de fer el mateix, que ho podríem fer, fan com una espècie de... li donen espècies i li posen una doment secundària al mi, que és el si sèptim aquest. I gira tant el món. Si menor sèptima, que crec que i ara que fa com els acords acompanyen la melodia, fa mi, re, do. Fermaré els cordons, mi, re, re, do, metres per segon, i en un re llarg, i torna, llavors ara podríem anar. Tornes a saltar que m'através, vale? Tota l'estrofa una altra vegada. Anem a repassar la tornada una altra vegada, però ja heu vist que és molt fàcil. O sigui, per mi lo important és que us intenteu aprendre a memòria. Us agafeu l'estrofa, me l'he pres de memòria, vale, he vist els blocs, hi ha 2 blocs, sol, mi, després do, re, la, re, i després la tornada que està en 2 grans blocs que es poden dividir entre ells, no? Llavors per això, la, i gira tant el, do, tri, això és molt important, la, tri, la menor, re, mi, do, voltes, la menor, gira tant, re, i do, plam, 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 la, re, si sèptima, farma, mi, re, re, do, re. Llavors ara o torna a repetir o fa l'estrofa o el que sigui, no? Escolteu la cançó de veritat, mireu els acords, intenteu fer memòria, això és molt important. Si entreneu la memòria i us aprenem tots els acords de memòria i no esteu pendents del mòbil o del paper o tal, apunteu-ho primer, però després prescindiu sempre. La memòria sempre és el buffer ràpid on apareixen els acords de seguida i també a poc aprendreu a identificar estructures i us ajudaran a tenir més bona memòria. Per tant, sempre que pugueu, treballar la memòria, vale? I aprendre-s'ho. No passa res per aprendre's alguna de memòria. El vídeo d'ukelele és fins aquí. Ara us faig un bonus de la guitarra, que hi ha el riff aquell, te tira por a tot, però això a part. Qui es vulgui quedar, no. Si us agrada, ja m'ho feu saber pels comentaris, i likes i aquestes coses em van superbé, i suggerències, si s'entenen les coses o no s'entenen, si estan molt petits o molt grans els acords, el que sigui. Vale? Gràcies per mirar el vídeo i ens veiem a la pròxima, al pròxim tutorial d'ukelele.cat. Salut! Fem un extra al tutorial d'ukelele amb la guitarra. Bàsicament volia comentar les disposicions dels acords de l'estrofa i del solo, el solo, de la melodia aquesta de la guitarra. Us he fet un PDF, com no hi cap tot, us el posaré al Drive i llavors ja el comentem. Veieu, a més, la pantalla la tapa, llavors m'hauria de moure, tal, no? Bueno, la qüestió és, lo divertit és com fan el sol, perquè fan disposicions. El sol en realitat és com un sol en celleta gran, però tallat pel final. Llavors el mi menor,
doncs el fa. És la disposició del mi aquest amb celleta al traster 7, tallat pel qui, però llavors quan fan el do, el fa com si fos un la transportat, el re igual, i llavors és molt divertit perquè ara diu, vaig a fer el la, doncs faig mateixa disposició, i ara vaig a fer el si, vaig a fer el re, en comptes de tornar aquí, continuo pujant, no? I avui tornes a deixar i has de ser... I ara pujo amunt. Això m'agrada molt, té molt de rotllo, perquè, bueno, ara no ho veieu perquè està a la part de baix del PDF, està aquí, veieu que és com un re6, vale? Llavors mola, perquè fa com una espècie de si... La guitarra està fent un si menor, però l'acord és un re. Seria això, no? Si féssim amb el baix... Vale, això és tot el rato en el mateix. El do està bé, el re també, el la guai, i el que mola del re té un punt de mala llet, de xitxa, no? I és molt guai. Aquest sí, a més, continua la melodia, això és molt important, la melodia dels acords. Mi, fa, la, si... Té com aquest rotllo. Bàsicament és això. Després la melodia ja us la traieu d'aquí, us poso el PDF. Ho he fet fatal, Això està al principi, però bueno, és igual. Us la traieu vosaltres, si us ve de gust. És molt divertit. Això m'agrada perquè normalment si fas una melodia no fas A, B, per exemple, o bueno, el tipus de disseny, però aquí fan el bending, això ho fan a la 1 i a la 4, i en canvi al mig fan amb el contratemps aquest. Llavors és molt guai perquè mai acabes de saber on va el re aquest, no? A contratemps, a contratemps també, i ara temps, llavors just abans del solo què fa? Fa, sol, la, si, do, uf, 11, 12, si no ho he posat, 14, 12 una altra vegada, 13... Si no sabeu les notes de la guitarra, ja trigueu, perquè és superimportant. Vale? Ens va faltar... L'orga, i res, que ja. Gira tant el món, vale? Ja està. Bàsicament és això. No sé quan he allargat el bonus aquest. 3 minuts, està bé. A veure si us serveix. Us deixo el PDF, qualsevol cosa comentem i ja està. Salut!